Aquest decret d'habitatge que s'anuncia, haurem de veure la lletra petita quina és, haurem d'estudiar-lo, haurem de veure què, però ens temem que va també en la direcció de facilitar i liberalitzar absolutament cap a, més tenen en compte, els constructors i promotors. Que hi ha millores de manteniment, per suposat. A qui corresponen aquestes millores de manteniment? En els ajuntaments. Això és el que jo he intentat dir abans, quan el conseller va fer aquest missatge catastrofista, inclús de posar com que estaven en perill la seguretat dels infants. Això em sembla impropi d'un responsable d'educació, sense prejudici de les millores que sempre fan falta.